sexe que enamora fins i tot els avorrits, que fa bellugar les cames als més grans i als més petits. Amb molta gràcia i celero, plens de ritme i amb estil, corre, balla aquesta rumba. Atenció que diu així. Sí, és l'antic hospital de Sant Pau, que es va desplaçar on és ara l'actual hospital de Sant Pau i va donar espai a un projecte d'espais culturals del barri del Raval. Primer hi havia una biblioteca infantil Sant Pau i una juvenil Santa Creu que es van juntar més o menys en anys del 1940 i més tard, ja l'any de 1997, es va ajuntar tot l'espai i també es va fer un atendiment de la població adulta. L'espai multimèdia comença a funcionar l'any 2005. El primer any va ser més un espai on estava l'equipament disponible perquè la gent vingués i l'utilitzés, però no hi havia cap dinamitzador o persona que fes un acompanyament de l'ús de les eines. Un any després que es va posar l'equipament, comença a haver un dinamitzador a l'espai perquè es faci un ús més didàctic de les eines que hi ha disponibles. Les obres de la biblioteca van permetre que la biblioteca tingués molt més llum, aire condicionat, que abans no permetia que es seguís treballant a l'estiu, i també va possibilitar que fos més gran l'espai multimèdia, l'espai internet, que hi hagués a l'espai adults dos espais separats, tant del multimèdia de l'espai d'internet lliure, i a l'infantil el mateix va passar. L'espai d'estudi i l'espai de lliure van estar ben dividits. Sempre mirant endavant, alegre és la melodia, ai, les cames se me'n fan, balli sol o amb companyia. Sempre mirant endavant, rumbejant les alegries, aprofitant cada instant, que la vida són dos dies. L'espai multimèdia adults és un espai de treball on provem que tota la gent que vingui fent més treball. Normalment hi ha grups més de gent autònoma que ve a fer treballs de feina o d'estudis a nivell individual, que ja sap utilitzar les eines d'internet, els ordinadors en general, i després hi ha un altre grup que fa més un ús d'aprenentatge perquè té poc contacte amb les TIC i que ve a demanar directament si pot utilitzar, però prefereix venir quan hi ha un dinamitzador per poder tenir un acompanyament i utilitzar-les millor. Podem detectar que hi ha sobretot quatre grans grups. Hi ha els nouvinguts, que venen molt per l'aprenentatge dels idiomes i també per accedir a informació a través de la web, mantenir contacte amb el seu país d'origen i fer els tràmits que tenen dificultats de fer per si sols. Després hi ha molta gent també autòctona que ve tant per recerca de feina com per feina personal. I després també tenim un altre grup que és gent més gran que ve a provar les noves tecnologies, que vol aprendre a fer recerca d'informació a internet, no sé, hi ha una àvia que està fent una recepta de cuina, una altra que està provant de fer el seu llibre i posar a l'ordinador les idees que sempre volia agafar i tot això. A nivell de formació té molt a veure amb el perfil que ens arriba aquí i hem fet ja un curs d'iniciació a l'informàtica, farem d'iniciació a internet i de fotografia. Té més a veure amb el perfil que ens arriba, que són nivells, o són persones molt autònomes o són nivells molt bàsics d'usuaris. El tema infantil ara, estem fent activitats cada setmana amb temàtiques diferents. O sigui, l'espai té dinamitzador els dilluns, dimecres i divendres, 2 hores per la tarda, de 5 a 7,
i es fan tallers on hi ha activitats plantejades als nens perquè no facin només jocs que estan disponibles a internet, o sigui que aprenen a fer recerca d'internet, utilitzar la càmera digital, fer treballs que siguin creatius i no només els jocs que sempre juguen quan no tenen ningú que sigui amb ells. Les temàtiques que es van fent, ara a l'estiu hem treballat una setmana la interculturalitat, els països, també hem treballat temes com el dibuix, la fotografia, i provem de fer sempre temàtiques que tinguin interès pels nens que són aquí i que són molt característics del barri de Raval, que són grups molt diversos. Jo diria que la rumba és ben bé que es porta a dins, perquè la rumba és el ritme d'entre tots el més bonic. Sempre mirant endavant, alegre és la melodia, ai, les cames se me'n van, balli solo amb companyia. Sempre mirant endavant, rumbejant les alegries, aprofitant cada instant, que la vida són dos dies. Aquí l'espai permet accedir a més gent, o sigui, gent que no aniria específicament pel tema de l'aprenentatge, aquí més fàcilment ve només a mirar, a veure alguna cosa i termina venint tots els dies perquè sap que hi és algú que podrà estar amb ell i que podrà ajudar-lo. I aleshores es pot arribar a més persones. Crec que és molt important perquè la gent que ve aquí sobretot i que no té coneixements ja sent molta falta de tenir-nos. Es nota ara molt més amb la gent que fa recerca de feina i que no sap utilitzar les eines i no sap com trobar els contactes necessaris per construir un procés de recerca de feina. I també amb la població nouvinguda. Tot el contacte que això permet amb el país d'origen i també per aprendre l'idioma aquí i tota la cultura i conèixer el país on és important. Tenen la wifi, tenen el catàleg i hi han recursos online tant per la recerca de feina com per... hi ha molta informació online per la gent que necessita de tràmits de recerca de feina, com ja he dit, i altres que s'han de fer. El projecte sempre és millorar. És provar d'atendre al màxim de persones amb les limitacions que hi ha quan és un espai públic on hi ha molta gent. I el temps també té un límit i s'han de fer torns i poder arribar a tots. Amb l'espai infantil és continuar amb activitats al llarg de l'any per poder profunditzar i fer també un pont entre el que estan fent al temps lliure, a l'escola, al casal, provar de tocar en temàtiques que siguin del seu interès però que siguin també didàctiques. Ho valoro molt bé perquè em permet treballar amb tot tipus de gent de diferents orígens. Està bé treballar amb les TIC no només en una temàtica o en un aspecte, i també amb totes les edats, o sigui, de persones que tenen 70 anys a nens que tenen 4, o sigui, s'arriba a... És un treball molt divers i molt enriquidor.